Tired last night in a weaker condition. L'acte d'avui consisteix en recollir fons per a un projecte d'investigació contra el càncer. Llavors, nosaltres som una associació molt nova, ens feia una mica de cosa, però el resta d'associacions ens han ajudat molt amb aquest tema. El que hem vingut és a donar solidaritat a l'Associació contra el Càncer, a compartir amb tota aquesta gent de Viladecans aquest acte solidari i també, evidentment, per una associació que només porta un any de funcionament, jo crec que és una bona mostra de la seva activitat i de la força que tenen les persones que la impulsen. I heard you were home for a while just to cool it out.